Aquesta setmana arriba un nou univers creatiu a Olot Cultura. En aquest cas, es tracta de la companyia El Conde de Torrefil, una companyia catalana fundada l'any 2010. Els seus treballs escènics es caracteritzen per posades en escena en les quals convergeixen coreografia, text i imatges plàstiques per crear narracions inusuals i fragmentades o les tensions entre allò individual i allò col·lectiu que caracteritzen la societat europea del segle XXI afloren i es materialitzen en escena de manera sorprenent. Està com els protagonistes s'ha creat en pandèmia, doncs amb totes les limitacions i amb tot la reconfiguració de lo que abans feien de manera normal. De repent, crear una peça presencial era algo excepcional. A la capital garrotxina, la companyia fa parada fins la setmana que ve i avui i demà es podrà veure el primer espectacle. Se respira en el jardín como en un bosque, els espectadors entren d'un a un dins el teatre. S'han de posar uns auriculars a través dels quals reben les instruccions que els guien en aquesta experiència. Dissabte i diumenge serà el torn infantil amb l'espectacle Els protagonistes, on nens i nenes d'entre 6 i 12 anys i només acompanyats per un sol adult entren en petits grups per fer un recorregut sensorial per diferents mons en els quals faran d'exploradors. I, sobretot, necessitàvem fer algo per infants que, on ells poguessin sentir-se lliures, empoderar-se d'això que veuen i sense cap de moral ni didàctica. Per això hem fet una peça que no és contemplativa, que no t'asseus en una butaca i tens la peça frontalment, sinó que entres al teatre, entres a la peça. Durant aquest període també farà una sessió oberta als programadors catalans d'arts escèniques.